Vox ha sumat el seu vot als partits de l'esquerra per tirar endavant una comissió que té per objectiu consensuar les inversions públiques i distribuir-les en les diferents barriades. Nosaltres no mirem el color. Està molt, molt a prop del programa del Partit Popular, però el PSOE o altres partits, quan duen propostes que són bones, estem encantats de votar a favor. Considerant que és positiu, no?, que se puguin arribar a acords si són en benefici de la ciutat i dels barris. És una postura que han tingut sempre des del Partit Socialista. Vox també ha tombat la proposta del Partit Popular de baixar els impostos a les herències, una mesura que els populars volen continuar impulsant. Estem en condicions de dir que dia 1 de gener aquesta plusvàlua del 95% de les successions estarà posada en marxa. És una política fiscal que ha criticat l'esquerra. Estan mentint a la gent quan diuen que poden mantenir els serveis públics baixant impostos. El debat sobre la manca d'habitatge i la massificació turística ha ocupat gran part de la darrera jornada del debat de l'estat de la ciutat. Crear una taxa d'estades turístiques perquè paguin els turistes que estan a Palma o que arriben en creuer a Palma. És un nou impost turístic que PP i Vox han tombat, però es podrà debatre el Consell Social de la ciutat i el ple que es convocaran per tractar la saturació turística. Molt bé.